que sentiu tot aquest clam, la força i ràbia de la gent. Són les veus de tot un poble que no serà esclau mai més. Mil cors, un sol bategar. Empresonat. Llibertat! President d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, empresonat. Llibertat! President de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, exiliat. Llibertat! Vicepresident de la Generalitat de Catalunya i conseller d'Economia i Hisenda, Oriol Junqueras, empresonat. Llibertat! Conseller de Presidència i portaveu, Jordi Turull, empresonat. Llibertat! Conseller d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència, Raül Romeva, empresonat. Llibertat! Conseller d'Interior, Joaquim Forn, empresonat. Llibertat! Conseller de Benestar, Treball i Família, Dolors Bassas, empresonada. Llibertat! Conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, empresonat. Llibertat! Consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Meritxell Serret, exiliat. Llibertat! Conseller de Salut, Antoni Comín, exiliat. Llibertat! Conseller de Cultura, Lluís Puig, exiliat. Llibertat! Conseller d'Ensenyament, Clara Ponsatí, exiliat. Llibertat! President del Parlament, Carme Portavell, empresonat. Llibertat! Diputada i portaveu de la CUP, Ana Gabriel, exiliat. Llibertat! Diputada i secretària general de l'Esquerra Republicana de Catalunya, Marta Rovira, exiliada. Llibertat! Major dels Mossos d'Esquadra, Josep Lluís Trapero, destituït. Llibertat! Consellera de Governació, Administració Pública i Habitatge, Meritxell Borràs, destituïda. Llibertat! Conseller de Justícia, Carles Mandó, destituït. Llibertat! I a tots i a totes els que han patit actuacions, represàlies i assetjaments per part de l'Estat. Repressor democràtic com ara batlles, batllesses, regidors i regidores, mecànics, artistes, cantants, professores, professors, funcionaris de la Generalitat. Llibertat! Llibertat! Presos polítics! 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 Un dels viatges que va fer la família de Jordi Cuixart a Sota del Real. Diu, he visitat 3 vegades amb el petit Amat Cuixart a Sota del Real i soc testimoni de com és de pesat i llarg el viatge. De passar d'hora, anar a dormir tard. Metro, 6 hores de tren, 2 hores de cotxe. Esmorzar, dinar i sopar d'una esgarrapada pel camí. La recompensa, 40 minuts per veure el Jordi darrere un vidre brut i sentir-li la veu a través d'un intèrfon. L'Amat té una mica més d'un any, però des de fa 6 mesos que fa el trajecte i ja sap que va veure el seu pare, conformat. Creua els patis sòrdids de Sota del Real a coll de la seva mare, passa reixes i entra al petit cubicle on sap que l'espera el pare. Pica amb el cap al vidre mentre el Jordi li canta la cançoneta de l'elefant. La cançó és alegre, però l'escena tristíssima. L'Amat obre molt els ulls. Uns ulls de nen d'un any que porta més de 30.000 quilòmetres a l'esquena. Uns ulls de nen d'un any a qui han robat el pare més de mitja vida. No hi ha res. La presó preventiva de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez d'ara fa 7 mesos i mig
va causar tanta estupefacció que fins i tot dirigents del PP van expressar en privat que els semblava desproporcionada. Això sí, afanyant-se a deixar clar que es tractava d'una decisió judicial i que com a tal s'havia de respectar. Doncs bé, ara ja no es podran escudar darrere cap jutge. Ara el govern espanyol haurà de decidir si accepta o no la sol·licitud de Jordi Cuixart de ser traslladat a una presó catalana. Mantenir-lo a 700 quilòmetres de distància de casa seva, vulnera el dret a la vida familiar i a la intimitat recollit a la Constitució espanyola, atenta contra els drets dels infants, recollit a la Convenció dels Drets dels Nens de les Nacions Unides i va en contra de la legislació europea sobre els drets dels reclusos. El ministre de l'Interior té sobre la taula la sol·licitud de Cuixart i probablement aviat tindrà la dels altres presos polítics, la majoria tenen fills petits. Ara ja no podran posar cap mena d'excusa i bé veurem quin grau de revengisme polític els mou i quin grau d'humanitat els queda. Estimada família, estimada mare, avui ja fa una colla de dies que he superat els de l'engarjolada passada. Avui porto 50 dies, més 32 del novembre, igual a 82 dies. És el primer pensament en despertar-me. Un dia més. Us vaig dir que havíem de perseverar, que aquesta vegada seria més llarg i de moment es confirmen els mals auguris. Estic ferma, com has estat tu, mare, en totes les dificultats i males passades que t'ha portat la vida durant els teus 86 anys. Penso en la mort del pare, tan jove com era, i d'en Joan, el teu estimat fill. Aquesta vegada, com sempre hem fet, la família està molt unida i crec que això t'ha de fer sentir orgullosa. Sempre he admirat la teva resiliència. He admirat com has acceptat els esdeveniments i has sigut capaç de superar-los traient força i energia de tu mateixa, però sobretot del teu gran cor. Que jo sigui a la presó sé que és un cop dur per tu, però també sé que estàs convençuda que no hi hauria de ser ni jo ni cap dels meus companys presos. Sempre ens has educat en la llibertat ideològica i en el dret a la llibertat d'opinió i expressió. La nostra família ha estat un matriarcat al teu voltant, on ens has ensenyat que el respecte, l'amor als altres, el diàleg i la bona convivència pel bé general havien de ser els nostres principis. Per això tens tantes amigues i som una família estimada al municipi. I per qui ens coneix, i ara em diuen que les mostres de suport no paren. Tant jo com la meva germana, que ara s'ha bolcat en la visualització de la injustícia del nostre empresonament, hem intentat seguir el teu exemple en l'educació dels nostres fills, Pep, Pau i Isam. Et dic tot això perquè en aquests moments que l'enyorança és el principi que ens regeix, siguis forta, que continuïs cuidant, com has fet sempre, a tothom, però sobretot, cuida't a tu mateixa. Mare, et necessito ferma, decidida i contenta, malgrat la meva absència física, perquè has de saber que m'han privat de llibertat, però no de pensament ni de sentiments, i per tant, el meu cor i el meu cap són amb vosaltres. En les darreres declaracions davant el jutge Llarena he sigut clara i contundent. No hi ha hagut violència més enllà de la policia de l'octubre. Som un sol poble, unit i pacífic, perseverant. I tot el que hem fet ha sigut seguir el mandat popular del 27 de setembre, de la sobirania del Parlament i emmarcat en el dret a la llibertat ideològica
a la llibertat d'expressió i opinió i el dret a la llibertat política, incloent-hi la dissidència. De fet, allò que ens has ensenyat tu sempre en el dia a dia, treballar pel bé general i per millorar el nostre entorn, fet pel qual, igual que tu vas ser mestre durant tants anys, tant la Montse, la meva germana, mestra i pedagoga, com jo, mestre i psicopedagoga, hem volgut seguir el teu camí treballant cada dia per deixar el nostre petit granet de sorra, procurant fer un món una mica millor, com tu ens has ensenyat. Mare, estic segura que podrem demostrar que res del que ens acusen, ni rebel·lió ni malversació, són delictes certs a la nostra causa i que aquest empresonament preventiu és simplement per motius polítics. Per això perseverem i ho viurem amb màxima dignitat i paciència. Espero el vis-a-vis mensual per abraçar-te i patronejar-vos tots i desitjo que aviat puguem gaudir junts tota la família de dies alegres i feliços. Mentrestant, sapigueu que, encara que no hi soc, penso en vosaltres i que el millor que podeu fer per mi és cuidar-vos i estimar-vos com sempre. Un petó per tots, Dolors Bassa, presó del